Bon dia, poble de Catalunya. Vergonya els hauria de donar als nostres polítics anomenats independentistes. Vergonya de ser incapaços de fer cas al poble. De no escoltar-lo. De no posar-se d'acord. Què més ha de fer aquest gran poble perquè els feu cas? Des de Moviment Republicà Català exigim a Junts per Catalunya, Esquerra Republicana i la CUP es posin d'acord. Deixin de fer el ridícul. El poble català no es mereix aquest tracte. En cas contrari entendrem que haurà d'iniciar-se un procés de revolució, de baix cap a dalt per tal de canviar aquest sistema al qual, nosaltres, el poble, només tenim dret al vot. Creiem que hem de crear un sistema que a part del vot, sigui participatiu. On nosaltres, el poble, no només puguem tombar una llei que creiem injusta, sinó, promoure un canvi de govern i fins i tot unes noves eleccions. Recordeu, sou els nostres assalariats. Som el poble. Són legió. Els carrers seran sempre nostres. Moviment Republicà Català.